Aquest conte es diu En Kif Kif. En Kif Kif és un perezoso. S'enfilen els arbres i les branques. Va molt a poc. T'ho he dit 100 cops, es queixa la mare. Ell no va recordar tot el que li diu la mare. Les paraules brollen de la boca de la mare com petites plomes. S'amunteguen, s'empenyen i toquen les ungles com les altres. I tu fent giragonses. I plaf, explota. I després, Kif Kif pensa en veu alta. Creus això que la mare m'ha dit 100 cops? Renta't les ametlles, renta't les ovelles. Renta't les orelles. Però renta't les orelles només t'ho he dit 29 cops. Creus això que la mare m'ha dit 100 cops? Lleva't els macarrons. Lligat els cordons, però lligat els cordons només t'ho he dit 23. 23 cops. Creus això que la mare m'ha dit 100 cops? Recull els xumets, recull els genets. Recull els cotxets, però recull els cotxets només ho he dit 40 cops. Creus això que la mare m'ha dit 100 cops? No peguis a la pobra avellana. No peguis a la teva germana, però no peguis a la teva germana. Només t'ho he dit 52 cops. Creus això que la mare m'ha dit 100 cops? No mengis bestioles abans de volar. No mengis fullets abans de nedar. No mengis pastissos abans de sopar. Però no mengis pastissos abans de sopar. Només t'ho he dit 77 cops. Kif Kif, t'ho diré un altre cop. En Kif Kif ho fa cap endins. Aquest cop recordarà tot el que li diu la mare. Les paraules brollen de la boca de la mare com petites plomes. No n'hi ha tantes, es deixen passar i de vegades exploten. Vine cap aquí a fer-me un petó. I contat, i aquest conte s'ha acabat. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Ens veiem ben aviat.